A l'estiu, el sol escalfa de valent i l'ombra dels arbres ens ofereix la frescor que ens cal per protegir-nos. A l'hivern, però, el sol ja no ens dona l'escalfor que necessitem. Llavors, a més d'abric, per no passar fred, ens cal una font de calor. D'on prové l'energia que ens dona aquesta calor? Fins ara provenia majoritàriament dels combustibles fòssils: petroli, gas natural, butà, recursos importats, cars, limitats i contaminants que, a més, contribueixen amb les seves emissions a l'acceleració del canvi climàtic. Però aquí, a la demarcació de Girona, comptem amb una font d'energia no contaminant, accessible i renovable. Es tracta dels nostres boscos, concretament de la seva biomassa. La biomassa és tota aquella fusta procedent de la gestió dels boscos i que no podem aprofitar per a altres usos. A Girona, la biomassa és un recurs abundant. El 60% de la superfície de la província són boscos, però només n'aprofitem el 30% del que produeixen. Amb la biomassa d'aquests boscos, podríem alimentar les calefaccions de tots els edificis públics i generar gairebé el doble de la calor que necessitem per escalfar les llars gironines. Això també suposa un important estalvi econòmic. Així doncs, amb la gestió de la biomassa forestal a les comarques gironines, obtenim una energia neta i sostenible que, a més, té un impacte positiu a escala local. La biomassa és una energia neta, és a dir, amb les emissions nul·les, ja que els arbres, quan creixen, retenen el mateix CO2 que nosaltres alliberem per escalfar-nos. Els combustibles fòssils, en canvi, desprenen un CO2 que portaven milers d'anys retinguts sota terra. La biomassa també és una font d'energia sostenible i renovable, la correcta gestió de la qual, a més de millorar el bosc i els seus valors, en permet la persistència i l'aprofitament per part de les generacions futures. Quan fem servir biomassa, assegurem que el bosc s'està gestionant correctament i que l'estem preparant millor per als efectes del canvi climàtic, per exemple, reduint el risc d'incendi per una menor acumulació de fusta als boscos. Els beneficis de la biomassa no són només ambientals, sinó també socials i econòmics. L'aprofitament de la biomassa ofereix altres beneficis, com la creació de llocs de treball en el medi rural. Per això, a la Diputació de Girona apostem per la biomassa dels nostres boscos com a font d'energia renovable, local i sostenible. Amb el suport tècnic i econòmic que brindem, s'han instal·lat calderes de biomassa i xarxes de calor que han fet possible deixar d'emprar combustibles fòssils en 110 edificis de 45 municipis. Oferim subvencions als ajuntaments perquè instal·lin calderes als seus municipis i els ajudem a redactar plans estratègics i projectes d'ordenació forestal per planificar la gestió dels seus boscos. Això facilita que podem gaudir tant de la frescor dels boscos gironins a l'estiu com de l'escalfor que ens proporcionen els seus recursos a l'hivern. Es tracta d'un cicle de materials i d'energia que ens permet viure de manera confortable en equilibri amb la natura, concretament amb els boscos gironins. Apostem pels nostres boscos, font de vida i energia.